Bon dia, som el Club d'Història i en aquest clan som la Lucía, el Xavi, el Manel i jo, que en dic Marina. Començarem a fer un petit resum de les tres etapes. Al començament, en el període paleolític, els primers éssers humans vivien de la caça i de la recol·lecció i eren nòmades. En el neolític van aprendre a conrear la terra i a domesticar els animals i van sorgir els primers poblats. A l'edat dels metalls, més tard, van descobrir la manipulació dels metalls que va marcar el darrer període de la prehistòria a l'edat dels metalls. Ara el meu company Manel us explicarà més específicament com era el paleolític. Continuació al paleolític, la primera etapa de la prehistòria. Es desplaçaven quan el grup de caçadors habitaven quan el grup de caçadors es desplaçaven per caçar els animals. S'alimentaven de la recol·lecció, la caça i la pesca. A la caça van fabricar fletxes, agulles i arpons. Van descobrir el foc per cuinar els aliments i que per la nit hi hagués llum. Per últim, van descobrir les pintures rupestres. Tot seguit, el meu company Xavi us explicarà més específicament el neolític. El neolític és la segona part de la prehistòria. Van acabar de ser nòmades i van començar a ser sedentaris. Vivien en poblats i el primer animal que van domesticar va ser el gos. S'alimentaven de l'agricultura i la ramaderia. Van inventar la ceràmica, el fust i el taller. La ceràmica van poder guardar aliments, transportar-los i cuinar-los. Amb el fust i el taller per teixir la roba. Ara la meva companya Lucía us explicarà l'edat dels metalls. Edat dels metalls. A l'edat dels metalls van inventar l'artesania i el comerç. Van desenvolupar el comerç i la metal·lúrgica. Per poder modelar el metall, ho fonien a temperatures molt elevades. Per donar-li la forma desitjada, ho feien amb moltes de pedra. Van inventar la roda, que va fer possible construir els carros tirats per animals i la vela va facilitar el transport per els mercaders. Adéu i espero que us hagi agradat.